Quan vaig arribar aquí va ser molt desafiant perquè el racisme va impactar directament. No només el racisme impacta en la teva experiència vital, sinó també a través del teu cos. I això també és com molt dolent a nivell emocional i també físic. I per tant ha sigut molt difícil ser activista, perquè en l'entorn també de l'activista aquí hi ha una competència única, qui es visibilitza, quins discursos es visibilitzen, quines postures es posicionen amb més legitimitat i quines altres no. I llavors ser dona, ser migrada, estar racialitzada ha sigut també una condicionant que ha impactat no només en la tasca activista, perquè ha generat que jo tingui que fer un doble o un triple esforç perquè la meva veu i representació tingui també un cert grau de reconeixement a nivell col·lectiu, no? Perquè jo quan parlo del meu activisme no estic parlant com Sara Cuentas, sinó també amb la xarxa de Migració, Gènere i Desenvolupament i a les meves companyes com Bombo, com Arlene, com Mel, que han acompanyat, i altres dones activistes que estan acompanyant aquesta lluita. Well, it's generally very difficult being a woman in Poland. It's probably even more difficult than elsewhere. We don't have a civilized abortion law, for example. The current government is, well, how best to put it? What they are interested in supporting is the family. So they are supporting the family unit rather than individuals within it, which translates into an impossibility for getting any kind of support if you are abused within that family. So it's just very difficult in general. We don't get any funding from the government. We're relying on other sources, and so yeah. Solidary Wheels està conformada principal i gairebé únicament per dones voluntàries que ens definim com a feministes contra fronteres. Des de que treballo a Melilla com a advocada de l'associació Solidary Wheels m'he trobat amb comentaris masclistes, mansplaining, amb qüestionament a la nostra feina quan treballem amb les autoritats o amb diferents institucions. Aquí a Melilla gairebé totes les associacions també estem conformades per dones. Solidary Wheels, quan vam arribar aquí, i encara a dia d'avui, pel fet de ser dones, la gran majoria, i joves, ens trobem amb qüestionaments i amb dificultats per posar en valor la nostra feina. Je travaille également avec des hommes, il y a d'autres qui sont beaucoup plus compréhensifs, mais il y a d'autres qui sont parfois un peu réticents, et tout simplement parce que ce n'est pas tous les hommes qui acceptent d'avoir un supérieur qui est une femme. Étant femme aussi, on a besoin de temps pour veiller sur la maison, sur les enfants, sur son époux, sur la famille élargie. Et également, avec le temps que le travail aussi nous prend, c'est là où se trouve souvent le défi. Et quand même, à travers la communication, on arrive à pouvoir convaincre également nos proches pour qu'ils puissent comprendre pourquoi on n'est pas souvent à côté d'eux quand il y a au cours des bons moments ou des mauvais moments.